Hola, patapums! Ai, mireu, jo això és impossible de domar. Vinc del cole i... esto... no feu cas. Fa un temps passava pel meu cap, pel meu pensament, comprar-me un teclat. I això que jo li dic al meu germà: germà, quin teclat tens tu? I em va dir, uno molt xulo i molt guai. I jo, vale, ok, on me'l compre? I això ha sigut. Me l'he comprat en una tenda que es diu Madrid Triqui-Tri, ara ho escriuré per ací, i és ni más ni menos que esto. Quin plànol més preciós, eh? És un Casio. I clar, dic, no puc deixar els meus patapums sense un super unboxing. El que m'estic preguntant jo ara mateixa, per ser sincera, és que no sé com fer-lo. Amo a ello, ¿no? Amo a ello. Però primer crec que lo más sensato es primer fer l'unboxing del que és el suport. Reculando. Pip, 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 pip. Suport. Necesitaré unes tisores. Madre mía, yo no sé per què me claven estos embolics de voler gravar-ho tot. Perquè jo fàcilment ara podria estar en el saló de casa fent el unboxing tranquil·la. Estic fent uns planos tan bons que crec que ho faré a càmera ràpida. Càmera ràpida. Ah, la marca és aquesta. La del suport, clar. Vale, vale. ¡Tarán! Vale, ya lo tengo. En serio, esto se me va de las manos. Ja tinc el suport muntat. És molt fàcil. Té un mecanisme que fas clic i ja està, i se queda fixa. Ara anem a pel caramelet. Anem a provar en aquest plano, no és tan bonico, però... Vale, m'he agafat el Casio ZK 3500 o 3500, com vulgueu dir-li. Té 61 peces i crec que hi ha com una aplicació que pots connectar al teclat i n'hi ha com... crec que hi ha exercicis per practicar i tal. El meu nivell del piano és primer de cicle mitjà i de risses. Jesús, si estàs mirant això, m'ho passava molt bé en les classes de piano, de risses eren màximes, perquè jo anava igual. Ti, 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 ti. No, no, això de fer una cosa en cada mà, jo no. Bueno, vamos a ello. Espera. Anem a veure vosaltres primer que jo, el piano. A la de una... o no. A la de dos... Ay, que se ha quedado enganchado. Pues no, el volé yo primero. A ver. Escúchame. Compréndelo. Es imposible nuestro amor. ¡Oh! ¿Cómo me está? ¡Ah! ¡Fuera! Chica. Enxufe la llum. Important no tallar ningú cable, perquè me veig capaç. Ai, que ben embolicaet que està tot. En els comentaris en la web ficaré molt ben embolicaet. Un 10 en la embolicació. M'acaba d'inventar la paraula. Enxufe de toda la vida, hijos. Fuera. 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 Ara ve els nervis. Vaig a fer... Ai. No, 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 no. És que clar, les persones que fan els unboxings són molt... xerren molt i jo de xerrar tampoc soc molt, No sé si se penseu que sí, però jo no solc traure molta conversació. Ara, us conte. Fa 2 dies vam anar a comprar-nos un microones, no? I la dependenta de la botiga d'electrodomèstics
Això és un art, Això de parlar i no callar, i de treure tema de conversació d'un àtom, de res, això és un art. Jo això ho admire, la veritat. Ara, vam entrar a la tenda, només entrar, ja sabíem quin microones volíem, que pensaven que anaven a ser 5 minuts, van ser 20 minuts. 20. Bueno, això, que jo no sé donar tema de conversació, i la dama dels electrodomèstics sí. Jo crec que m'he comprat un teclat molt gran. Ai, madre mía, que tu molt grande, mami. Ai, quina il·lusió, no? Ai, a veure. Oh. Ai, quina il·lusió. Fueri. Ok. Bueno. Farem un primer plànol. I així té el típic plàstic de protector de les pantalles, que dona molt de gustet llevar-lo, però no sé. És que és molt cutre, és que té bufes i tot d'aire. No, fuera. Ai. Vaig a enxufar-lo, no? Seria qüestió d'enxufar-lo. Jo estic fent uns planos, és que estic meravellant, estic fent art. Ja no és youtuber, és videoart el que estic fent. Bueno, ja tinc així el plano, sé que ja estic parlant molt del plano, però sé que no és el correcte. Però ja tinc el pianet muntat. A veure, anem a provar. On? I si toca més fort? I si toca més fluix? Perfecte. Ara, tot el que no sap tocar el piano fa sempre que veu un piano. Molt correcte, molt precís. Ja no sé tocar res més. Bueno, pues això és tot. Vull dir, ara falta pensar on puc ficar el piano, el teclat, i ara sobretot el faré servir per a entonar i practicar les cançonetes en el piano en casa per a fer-les després en el piano en el col. Realment espero fer-lo servir molt. I res, patapums, espero que us hagi agradat el meu este vídeo. No sé com... no sé com eixirà i l'editaré super rapidet. Espero que us hagi agradat. No oblideu en subscriure-vos i seguir-me en Instagram. Podeu donar-li m'agrada a la pàgina de Facebook de Patapum i donar alguna ulladeta a la web de Patapum. Tot és Patapum, que pesada. I res, passeu un molt bon cap de setmana i fins al pròxim vídeo. Adeu, Patapum!